Les eleccions han deixat una nova configuració del consistori, amb regidors que repeteixen, 6, però també amb la majoria d'ells que s'estrenen. En total, 21 cares noves, 5 en el PSC, 6 a Terrassa en Comú, 3 a Esquerra Republicana Més, 3 a Convergència i Unió, 3 a Ciutadans i 1 a la CUP. Per part dels socialistes, dels nou regidors, 4 ja ho van ser en el passat mandat. Són l'alcalde Jordi Ballart, el professor Alfredo Vega, l'activista cultural Amadeu Aguado i l'advocada Lluïsa Melgares, una de les cares més conegudes de l'anterior mandat. A tots ells els acompanyaran 5 nous regidors que s'estrenen. Són Rosa Maria Rivera, llicenciada en música i exdirectora del Conservatori. Maruja Rambla, llicenciada en psicologia i presidenta de l'entitat d'ajut al toxicòman Alba. Noel Duque, de l'Esplai La Fàbrica de Can Tosell i president de l'Associació de Veïns del Barri. L'arquitecte i especialista en espai públic Marc Armengol també s'estrena en aquest mandat. Tanca la llista de regidors socialistes l'artista Jordi Flores. Els candidats de Terrassa en Comú que han entrat a l'Ajuntament són tots nous i estaran encapçalats pel seu cap de llista, l'arquitecte i urbanista Xavi Matilla. El segueix Emiliano Martínez, que havia estat president de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, i pel politòleg i doctor en psicologia social Marc Grau. Anna Rius, de Can Palet, està vinculada a la cooperació internacional i ha treballat en diferents projectes en l'àmbit de la salut. La segueix la professora d'Economia a la Universitat, Rosa García. Tanca la llista dels candidats escollits per a la coalició d'esquerres, el treballador social en diferents entitats de la ciutat, Xavi Martínez. Isaac Albert, antic regidor d'Esquerra Republicana, retorna a l'Ajuntament encapçalant aquest projecte junt amb Moviment d'Esquerres. En el segon lloc hi ha Carme Labòria, antiga tinent d'alcalde del PSC, que va deixar el partit 3 mesos abans de les eleccions. El treballador autònom i emprenedor Carles Caballero és president d'Esquerra Republicana a Terrassa. Tanca els electes per Esquerra el gestor cultural i gerent del Centre Cultural Josep Forn. La gran derrotada Convergència i Unió estarà representada per l'advocat i expresident del col·legi, Miquel Samper, seguit per Dani Nart, entrenador de waterpolo del Club Natació Terrassa, i per Meritxell Lluís, llicenciada en Ciències Polítiques i Gestió Pública i amb una àmplia experiència política en el partit. Ciutadans s'estrena a l'Ajuntament amb 3 nous candidats. El cap de llista, amb amplis coneixements en electrònica industrial, Javier González, és militant des del 2006 i ha entrat a l'Ajuntament el tercer cop que es presentava. El segueix David Aguinaga, màster en Comerç Internacional, que ha treballat en el sector públic com privat. Tanca la llista d'escollits Carmen Ortuño, només 1 any a Ciutadans i experta gerent i administrativa. La CUP estarà representada per la cap de llista, l'advocada i activista Maria Sirvent. El també advocat i regidor des del 1995, Gabriel Turmó, repeteix inicialment, aquesta vegada com a únic representant elegit pel Partit Popular, tot i que ha presentat la renúncia a la direcció de la formació política pels mals resultats obtinguts. Ja han començat els treballs d'enderroc del tercer bloc de pisos afectat pel projecte d'esponjament del barri de Can Anglada. Es tracta de l'edifici ubicat al carrer de Sant Cosme 198 bis que contempla la primera fase del projecte. L'Ajuntament ha adjudicat les feines a l'empresa Construcciones Desmontes Rivera Navarra per un import de més de 121.000 euros. El termini previst d'execució és de 2 mesos. L'esponjament de Can Anglada contempla l'ensorrament de 9 edificis en mal estat, amb un total de 184 habitatges i 22 locals comercials, el reallotjament de les persones que hi viuen i la urbanització dels solars resultants com a zones verdes i espais públics. Després d'un llarg procés d'adquisició dels pisos i del reallotjament dels veïns, el febrer de 2014 va començar la demolició del primer bloc i el desembre el segon. Amb aquest tercer edifici finalitzarà la primera fase amb un total de 72 habitatges. Fins ara 26 famílies s'han allotjat en pisos de protecció oficial de Torrassana i 17 famílies més en altres habitatges de titularitat municipal, mentre que 11 famílies més han optat per un pis del mercat lliure. Els 18 pisos restants eren propietat d'entitats financeres i es trobaven buits. La majoria tenien hipoteques pendents, per això s'ha hagut de negociar amb els bancs i s'ha arribat a una condonació de deutes hipotecaris per valor de gairebé
650.000 euros. La primera fase de l'esponjament ha representat una inversió de 6 milions d'euros repartits al 50% entre Generalitat i Ajuntament. La segona fase del projecte preveu l'enderroc dels blocs 2 i 4 del passatge de la Prudència, 32 habitatges. A partir de juliol es preveu que es puguin començar a dur a terme els primers reallotjaments d'aquesta part del projecte. L'operació està valorada en 3 milions d'euros més. La Generalitat n'aportarà 1,5 milions a càrrec de l'exercici de 2015, mentre que l'Ajuntament hi destinarà 1 milió al 2015 i mig milió més al 2016. La plaça de Salvador Dalí al barri de la Cogullada tindrà un nou escenari més gran i més ben ubicat. El projecte de millora, que forma part del programa Terrassa Barris en Marxa, dotarà l'espai d'un escenari més ampli que l'actual i més ben situat, donant resposta a una demanda dels veïns de la zona. Els treballs van començar la setmana passada i duraran 2 mesos. Se'n fa càrrec l'àrea de planificació urbanística i territori de l'Ajuntament de Terrassa. La plaça de Salvador Dalí, situada a la confluència del carrer d'Edison amb el de mossèn Josep Moncau, comptava fins ara amb un escenari per actes públics, però la instal·lació no complia les necessitats dels veïns. Per aquest motiu van demanar la seva ampliació. Els tècnics municipals van estudiar la petició i van arribar a la conclusió que el millor era canviar-ne la ubicació. Per tant, el projecte de reforma vol situar l'escenari a l'extrem sud de la plaça, on actualment hi ha una jardinera en forma de mitja lluna. La nova construcció obligarà a desplaçar un fanal per garantir-ne la visibilitat. L'escenari estarà envoltat d'una barana per evitar caigudes i comptarà també amb una escalinata per accedir-hi. L'Ajuntament ha adjudicat l'obra a Infraestructures, Serveis i Obres Vallès per un import de 44.000 euros. Està previst que els veïns puguin gaudir de la nova instal·lació en un termini de 2 mesos. Treballadors del Centre Especial de Treball FUPAR recolliran l'oli domèstic a 40 contenidors, identificats amb el color taronja, distribuïts per Terrassa i Rodalies. El Consorci de Residus del Vallès Occidental ha adjudicat per 4 anys aquest servei de recollida selectiva que permet donar ocupació a 3 persones amb discapacitat de la Fundació. Els treballadors són els encarregats de fer la recollida dels recipients plens i del posterior abocament de l'oli usat a uns dipòsits que són traslladats a la deixalleria. Es calcula que així es reciclaran 41.000 litres d'oli a l'any. El servei arribarà a Terrassa, Sant Quirze, Matadepera, Viladecavalls, Vacarisses, Ullastrell i Rellinars i donarà servei a 263.000 persones. S'acompleix així l'objectiu dels ajuntaments d'apropar i facilitar al ciutadà la recollida d'oli, tasca que es complementa amb el servei que presten la majoria d'ajuntaments a través de les deixalleries municipals. L'oli és un dels residus domèstics més contaminants i, a la vegada, un dels que té menys recollida selectiva. I és que un litre d'oli de cuina usat pot contaminar al voltant d'un milió de litres d'aigua. Per això, en cap cas, es pot llançar per l'aigüera, el vàter o la claveguera. Cal recollir-lo en un recipient de plàstic i desar-lo en els contenidors adequats, on, a més d'evitar la contaminació mediambiental, serà tractat, reciclat i convertit en biodièsel. Les instal·lacions del Club Agara van acollir fins aquest diumenge la tercera edició de l'European Mamis Hockey Festival, una jornada esportiva i lúdica dirigida a mares de més de 35 anys, que com a mínim en fa 10 que no practiquen l'esport de les TIC o que s'inicien ara en aquesta disciplina. Empezamos hace un año, así de una manera un poco tonta, pero muy emocionadas. Al principio entrenando solo un día a la semana, ahora ya son 2, haciendo nuestros pequeños partidos con otras compañeras también de Guecho. Y bueno, la verdad que esto nos está pareciendo un sueño, porque no pensábamos que íbamos a ser capaces de llegar a competir. Y no lo podemos creer, es hermoso la cantidad de gente, de equipos, de compartir todas las realidades, inolvidable. La verdad, nos vamos con un montón de cosas aprendidas y para llevar allá, para que los demás vengan también acá, entusiasmar a más gente que venga para acá.
Aquest any ha augmentat el nombre de participants amb 32 equips i més de 350 jugadores, procedents de diferents punts de Catalunya i de l'estat espanyol, així com de l'estranger. L'acte central d'aquest esdeveniment va arribar dissabte al migdia amb la desfilada de tots els equips. En fi, és un moment molt especial per a totes nosaltres que portem un any preparant-ho. L'objectiu no és la competició, per això en diem festival i no és un torneig. És passar-nos-ho bé, disfrutar uns dies, desconnectar de les rutines familiars aquest és l'objectiu. Més enllà dels partits, el festival ha comptat amb altres actes paral·lels, com un sopar i ball oficials, entre altres activitats d'oci, que no han fet més que estrènyer els lligams entre totes les participants. La Masia Can Viver a Torrebonica va ser dissabte el punt de sortida i d'arribada de la tercera cursa de l'exercici físic i càncer, organitzada pel Consorci Sanitari de Terrassa amb l'Institut Oncològic del Vallès i el Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat. La cursa tenia un recorregut de 10 quilòmetres, la major part per camins rurals. Va estar dominada per Xavi Tomassa i Juan Pedro Mora, que la van encapçalar durant molts quilòmetres. Al final, el corredor de l'Atlètic Club Barcelona va passar primer per la línia d'arribada amb un temps de 35 minuts i 5 segons. Mora, del Iron with Leiva, va ser segon amb 35-34. A pràcticament 2 minuts i mig del guanyador va passar Diego Muñoz, del Corredors de Fons de Viladecavalls. En categoria femenina, victòria contundent de Mònica Ardit, amb un temps de 43 minuts i 3 segons. Van completar el podi Maria Ruiz, del Terrassa Esports, amb més de 2 minuts de la guanyadora, i Anna Cos, de Corredors.cat. Des de l'organització es fa una valoració positiva per l'alta participació. Molt contents d'aquesta edició. Una cursa una mica diferent, fora del casc urbà. Ens ha costat una mica també fer el circuit pel tema de dels arbres caiguts per les ventolades de desembre. Hem hagut de fer el circuit de nou perquè no podíem passar per diversos llocs, però bueno, hem intentat fer el millor possible el tema de circuit i bueno, per fer una cursa de 10 quilòmetres havíem de fer 2 voltes i crec que ha estat bastant bé. La jornada incluïa una caminada popular no competitiva de 4 quilòmetres i mig. Aquesta, amb inscripció totalment gratuïta, anava dirigida a un públic molt més familiar i amb un missatge molt més clar: la importància de l'esport en la prevenció del càncer i d'altres malalties. L'activitat física és important no tan sols pels pacients, sinó per tothom en general, perquè no tan sols és una eina clarament demostrada preventiva contra el càncer, sinó contra les malalties cardiovasculars, contra l'osteoporosi, contra malalties que realment són molt, molt freqüents. Entre la cursa i la caminada hi van participar més de 500 persones.